Bé, doncs jo soc en Quim Comas i ara, després d'haver après què són les solucions basades en la natura, quines tipologies hi ha i per què serveixen, m'agradarà presentar-vos aquesta eina Nat4Watt que estem desenvolupant a ICRA, Natura per gestionar aigua, que és una... Ja sabeu que ens agrada desenvolupar sistemes d'ajuda a la decisió, doncs és un sistema d'ajuda a la decisió multicriteri basat en una pàgina web molt senzilla per explorar, seleccionar i comparar solucions basades en la natura per la gestió de l'aigua, sobretot en aquest cas per tractament d'aigua i per gestió d'aigües pluvials en ciutats també. Doncs el repte que tenim aquí és, fixeu-vos, hem vist que hi ha moltes possibilitats, moltes tecnologies, intervencions, unitats. Aleshores, com sabem quina és la millor? I fixeu-vos que hem vist, quasi en totes les presentacions ens han parlat de les avantatges, dels cobeneficis, però també hi pot haver desavantatges. Per tant, a l'hora de triar-los, això ho hem de tenir en compte. Molt important saber l'espai del que necessitem. En comparació amb les tecnologies convencionals, membranes, ozó, ocupen molt menys espai. Les convencionals, vull dir, o més tecnològiques. Aquestes basades en la natura, una cosa que necessitarem sempre és l'espai, o utilitzar l'espai vertical dels edificis, això sí. Però hem de saber quan en necessitem i si tenim la disponibilitat d'aquest espai per instal·lar la solució. Quin cost tindran? Quin impacte positiu tindran o també negatiu? Hem vist que n'hi pot haver de negatiu, doncs això ho hem de tenir en compte a l'hora de seleccionar la tecnologia. Per tant, hem de tenir en compte una sèrie de criteris que per anar bé ens ha de permetre comparar les diferents alternatives que podrien ser una opció per nosaltres. Aleshores, per fer això, fixeu-vos, necessitem molts experts de diferents disciplines per prendre aquesta decisió, diguem-ne. Per tant, és un problema complex de decisió. Aleshores, o bé els ajuntem a tots aquests experts cada vegada que hem de prendre una decisió d'aquest tipus, o l'alternativa és intentar aprendre el coneixement que té aquesta gent, adquirir-lo i incorporar-lo en una base de coneixement d'un aplicatiu informàtic. Al final és una eina informàtica, la qual constarà sobretot d'una base de coneixement, això és el nucli principal d'aquesta eina, una base de coneixement formada per coneixement d'experts, que pot provenir de diferents fonts, com per exemple literatura científica, com són els articles científics, llibres, literatura gris, que és el que seria més manuals de disseny, informes, projectes, o dades experimentals, com per exemple les dades que s'han obtingut del mateix projecte Multisource o d'altres casos històrics o d'altres casos reals que ja veureu que el mateix usuari pot incorporar i, per tant, l'eina pot anar millorant amb el temps. Un cop tenim la base de coneixement construïda, això ja ho tenim fet, hem de definir un nou escenari. I l'eina el que ens proporcionarà, ens recomanarà un llistat de solucions basades en la natura que ens poden ser útils pel problema que estem gestionant. Recordeu, tractar aigua o gestionar millor l'aigua de pluja quan cau a les ciutats. Per això farem una avaluació multicriteri, tenint en compte temes d'impacte ambiental, els cobeneficis que ens han parlat, les necessitats d'espai, criteris de circularitat, podem reutilitzar l'aigua, podem reutilitzar algun altre subproducte d'aquestes solucions, aspectes d'operació i manteniment i, finalment, els costos d'instal·lació i els costos d'operació. I això, a més, l'eina també ens dona una primera estimació de l'espai que necessitarem. I això ho fa basat en uns models que hem desenvolupat i que ja estan incorporats, uns models obtinguts a partir de dades històriques, models d'aquests que en diem data-driven, o també models mecanístics, més basats en els processos que tenen lloc a dins de les tecnologies, o models híbrids, que és una combinació dels dos. Tot això ho hem incorporat en una pàgina web d'accés lliure, gratuït, amb interfícies que hem intentat que siguin el màxim de user-friendly possibles i que l'eina pot anar millorant amb el temps, perquè permet anar-hi addicionant coneixement i casos d'estudi nous. Aleshores, aquest és el resultat. L'eina que el que faré ara és presentar-vos-la en 3 etapes, que són una mica seguint el recorregut que hauria de fer un usuari, espero que sigueu tots vosaltres, quan vulgueu fer-lo servir, que es basa en 3 etapes. Una primera etapa que és definir aquest escenari, i això bàsicament és dir el tipus d'aigua que hem de tractar o que hem de gestionar, quina quantitat d'aquesta aigua, quin volum, quants litres cada dia, quina qualitat té, és a dir, és una aigua molt bruta, és una aigua gris, és una aigua residual, és una aigua que ja hem pretractat, és una aigua d'escorrentia de ciutat, per exemple. L'eina permet tractar diferents tipus d'aigua. Els requeriments que necessitem. Aquesta aigua després la podrem reutilitzar o no. Això farà que la tecnologia també hagi de ser diferent. Hi ha altres tipus d'informació necessàries, com per exemple el clima, molt important, el clima, la temperatura mitjana, pot ser important a l'hora de decidir quina d'aquestes tecnologies nosaltres podrem aplicar. La segona etapa del procés és l'eina ja immediatament ens proporciona un conjunt de tecnologies que són possibles.
Ha semblat en l'etapa inicial, això potser és important dir-ho, que requereix molta informació. Cal dir que l'eina ja ens pot donar un mínim de recomanacions tan sols dient el tipus d'aigua que volem tractar. Òbviament, quan més informació hi portem, més acurat serà el resultat, les recomanacions que obtinguem. Aleshores, l'usuari no ens donarà mai una sola tecnologia, sinó diferents opcions. El que pot fer és seleccionar-la una. Si en seleccionem una, ens aportarà un conjunt d'informació, com per exemple quines són els contaminants que pot tractar, quins són els cobeneficis des d'un punt de vista qualitatiu, possibles restriccions operacionals, la superfície amb un rang de superfície necessària, un rang també d'estimació de costos de construcció i, per exemple, ens ensenya el model, en aquest cas un model exponencial, que s'ha fet servir per calcular la superfície estimada que necessitarem. I també ens permet comparar les diferents tecnologies. Per exemple, en aquest cas el que veiem és a la dreta, amb un gràfic de tela d'aranya, la comparació de 3 tecnologies per gestionar aigua de pluja, com serien basses de retenció, sostres verds o cel·les de bioretenció. I les veiem comparades per cada una dels criteris en els extrems d'aquesta telaranya. Aquests criteris, aquests beneficis o impactes, els podem agrupar i normalitzar i així els tenim sobre 1, sent 1 el millor valor, i podem comparar realment quina és aquesta jerarquia de les solucions que ens recomana l'eina. Òbviament, els criteris poden tenir diferent importància en funció de l'usuari. És a dir, en un cas potser l'espai, els requeriments d'espai poden ser molt importants perquè tenim molt poc espai i li podem donar més importància. L'usuari pot canviar la importància d'aquest criteri. O en altres casos pot ser que estiguem molt realment limitats per als costos. Aleshores podem donar més importància al cost i veiem com el resultat pot canviar. Finalment, l'última de les etapes és quan l'usuari ja es decideix, per exemple, per alguna d'aquestes tecnologies, el que pot fer és buscar en la base de dades que incorpora el sistema casos de la bibliografia científica, però també casos reals. Aquest que veieu aquí és un cas real implementat, si no recordo malament és a Bèlgica, i fins i tot trobar referències de quines són les enginyeries, empreses que permetrien fer un projecte constructiu acurat per instal·lar aquestes tecnologies. Perquè és important dir que l'eina el que fa és una selecció prèvia. T'ajuda una mica a decidir quina tecnologia, però òbviament no ens dona un disseny acurat com per poder sortir i començar a construir el nostre sistema. I bé, fins aquí la presentació per presentar-vos l'eina. Ara el que m'agradaria és que tots escanegeu el QR i el pugueu provar com una eina al qual us pot dir, per exemple, quina tecnologia podeu instal·lar si viviu en una casa aïllada, si viviu en un bloc d'edificis i voleu tractar part de l'aigua gris, o si viviu en un poble petit. No ho he comentat, però també és important dir que aquestes solucions per tractament d'aigua són adequades fins a poblacions d'uns 5.000, 10.000 habitants com a molt, potser. Moltes gràcies.